Moltes gràcies, Joan, i encantada d'estar aquí avui amb vosaltres. M'escolteu bé, només per assegurar-me? Sí, perfecte. Perfecte. Perdoneu que s'ha mogut. Com ha dit el Joan, estic liderant a nivell de governs i institucions relacionades amb turisme aquí a Europa. Pels que no coneixeu, Adara som una empresa de Big Data, una de les paraules que s'està escoltant últimament moltíssim. I el nostre Big Data ve dels acords que tenim des de metabuscadors, agències online, GDS, línies aèries, cadenes hoteleres, aeroports, etc. O sigui, dels diferents verticals del que seria el cicle del viatger en el turisme. I aquestes empreses, els que ens cedeixen, són dades del que la gent està buscant, comprant i programes de fidelització. Perquè us feu una idea, veiem quasi 1.000 viatgers únics per la nostra plataforma, o sigui, és realment Big Data, però jo sempre dic que Big Data per se és només una gran quantitat de dades, no? I la diferència és com compartim aquest Big Data amb Smart Data, amb intel·ligència. I això ho fem a través d'algoritmes de Machine Learning. Llavors, això sembla molt complicat, i ho és, però al final el procés que utilitzen aquests algoritmes per crear intel·ligència és molt bàsic. Són tres fases: la d'aprenentatge, la d'actuació i la medició. És a dir, ells agafen els algoritmes tot aquest volum de dades, l'analitzen, prenen una decisió i després medeixen si s'han equivocat o si l'han encertat i tornen a aprendre i creen aquest cercle virtuós. I sempre que parlo amb destins i institucions a nivell de turisme, jo sempre parlo que aquest procés és el que podem aplicar. I més ara, com el director general estava mencionant, no? És moment de canvi, estem navegant aigües, no?, que mai havíem estat, i crec que aquest procés ens pot ajudar molt. I és el que us m'agradaria avui ensenyar-vos. El primer seria la part d'anàlisi. Com nosaltres veiem l'anàlisi o com jo l'enfoco? Veureu que estaré compartint dades tant d'hotels com de línies aèries, de recerques i de compres, i de dades històriques i futures. Però una miqueta al final el que estem intentant és buscar aquest punt d'inflexió, no?, que ens identifiqui que és el moment que podem reactivar l'activitat econòmica turística, no?, el destí. Llavors, la primera diapositiva no és molt optimista, i mira que jo ho soc, però bàsicament és l'anàlisi històrica. Això és a nivell global del que portem perdut a nivell de tant de línies aèries, no?, de vols com d'hotels. Però jo, que sempre intento mirar, i ja ho veureu a través de la presentació, la part optimista, o és que cada dia estic intentant buscar aquestes dades positives, no?, que ens poden donar força a com tirar endavant. I aquí us estic compartint l'exemple de la Xina. Sí que és veritat que no tenim per què a Catalunya o a Europa seguir el mateix pas que ells, però jo crec que és interessant anar analitzant el que estan fent. Com podeu veure aquí, ells es van començar a recuperar abans perquè justament havien tancat abans que nosaltres. Després van, això de fet, la línia lila fosca que esteu veient és el turisme internacional cap a la Xina i la clareta és la domèstica. Doncs la internacional, com deia, no?, va pujar, va tornar a baixar perquè van tornar a limitar per por de que, no?, que es tornés a reactivar el virus, i ara tornem a estar amb una tendència a l'alça. Cosa que jo crec que això podria ser un referent a que això és una situació que també ens pot passar a nosaltres, no? I a nivell de domèstic, jo crec que és important separar-ho, perquè al final una de les coses que parlarem després és, no?, com els mercats domèstics ens poden ajudar amb més un curt plaç, no? I també, com podeu veure, primer va ser molt pla i després té molt alts i baixos, però amb una tendència una miqueta alcista cap al final. Llavors, quan aquí us he compartit unes dades una mica més concretes de cara al mercat espanyol i europeu, vale? Veureu la diferència. De nou, el mateix tipus de gràfic, de comparar el que són els viatgers internacionals cap a Espanya i també el domèstic, i com podeu veure aquí, també, diguéssim, està seguint la mateixa tendència. I per què jo crec que això és important? No només per entendre el que ens ha passat, però sobretot perquè espero i desitjo que les properes setmanes segurament el que és lila claret començarà a pujar. I veurem que les búsquedes començaran a activar-se. I això és, de nou, un indicador que ens començarà a enriquir el poder identificar aquest punt d'inflexió que comentava abans. Però no només serà mirar, diguéssim, el nostre turisme internacional versus el domèstic, és també, de nou, el senyor Octavi Bono, no?, ho estava comentant, és a la competència. De fet, la competència serà molt feroig, llavors és analitzar també els nostres mercats competidors com estan evolucionant. I aquí podeu veure tant les recerques cap a França, Itàlia i Espanya,
com també les reserves. I amb la diferència de que Itàlia, òbviament, va començar abans que nosaltres i França una miqueta més tard, però el que són les tendències a dia d'avui són iguals. Això serà interessant en les properes setmanes anar seguint i veient si, de nou, veiem algun punt d'inflexió en algun dels nostres mercats competidors i veure què és el que estan fent per estar en aquell punt d'inflexió, si han arribat abans que nosaltres o som nosaltres els que arribem abans. Però això fins ara eren dades més històriques, no? De lo que ens ha passat des del gener fins ara. Però ara, si mirem cap endavant, què és el que estem veient? Aquest és un forecast a nivell de recerques i perquè entengueu aquest gràfic, i després ja em podeu fer més preguntes, que imagino que les tindreu, és la diferència de 2019 versus 2020 el número de recerques que s'estan fent, en aquest cas cap a Europa, a nivell setmanal. Vale? Llavors, sí que és veritat que estem en negatiu, d'aquí a aquest gràfic és fins al setembre, però si us doneu compte, d'aquí a les properes setmanes, òbviament la diferència amb l'any anterior segueix sent negatiu, però comença a retrocedir. És a dir, de cara cap a meitats de maig, en agregat a Europa, estan pujant una miqueta les búsquedes. Després es queden estabilitzades del que és de principis de juny fins a finals d'agost i després tornen a millorar. Llavors, de nou, jo sempre dic que les gràfiques s'han d'agafar com una fotografia. Aquesta és la fotografia que tenim a dia d'avui. Segurament la setmana que ve això pot començar a canviar, la següent canviarà. Llavors, el que és interessant és anar seguint l'evolució d'aquestes gràfiques perquè entre el que siguin les búsquedes amb les compres que us ensenyaré, ens donaran molta més informació d'aquest punt d'inflexió. Llavors, això ara us ensenyaré compres del que estem veient d'ara cap endavant de vols i d'hotels. I per què en aquest cas ho estic separant? Al març, quan va passar la crisi del Covid-19, sí que és veritat que va haver-hi molta diferència inicialment de com els hotels i les cadenes hoteleres van reaccionar a nivell de cancel·lacions, no? I de poder doncs, reutilitzar la compra que no s'ha pogut disfrutar cap endavant versus les línies aèries que al principi estaven una miqueta més reticents i en general les polítiques de cancel·lacions són molt més dures. No? Llavors, de nou, aquest gràfic no és molt alentador perquè, com podeu veure, la línia és plana, és a dir, la gent no està comprant vols, però, de nou, la meva part optimista, si mirem els hotels, és diferent. I jo crec que són per dues raons. Una, la primera, el que us deia, no? Les polítiques de cancel·lacions que han aplicat tothom per donar flexibilitat. I dos, del mercat de proximitat i l'optimisme que la gent està tenint a nivell europeu de finals de maig poder començar a sortir de casa ni que sigui a X quilòmetres a la rodona, no? Mercats on es pot arribar conduint i almenys poder passar algun cap de setmana, alguna escapada de cara a finals finals de maig. I si analitzem de nou, i això coincideix amb l'anàlisi que us he ensenyat de les recerques, després, a partir del setembre, una altra vegada, hi ha altres pics, que això vol dir que la gent també està posposant. No? O sigui, la gent està comprant, però està comprant cap al setembre i octubre una guita per assegurar-se de que podran viatjar. Llavors, perdoneu que se m'ha anat. Quins són, a nivell de resum, els indicadors que jo recomanaria que estiguéssim mirant ara? El que us he dit, recerques i compres, o sigui, la intenció de viatge i la compra efectiva dels hotels i els vols. Mirar i entendre a nivell històric fins a, no?, quina és la tendència fins ara i després de cara al futur. Després és molt important aquesta diferència de com analitzem. De cara al curt termini hem de fer una anàlisi molt més micro, molt més en el detall de com els mercats domèstics i de proximitat que poden arribar conduint s'estan comportant per atinar molt bé les properes passes que farem a nivell de comunicació i de reactivació versus a mercats més internacionals, no? Més llunyans, que aquí hem de no deixar, perquè siguin més a mig llarg termini, no ens hem d'oblidar d'ells, els hem d'anar analitzant ara, però d'una manera més macro i seguint les tendències de mercat. No m'ha donat, avui no em donava temps, però un altre anàlisi que estem fent molt és els viatgers de negoci versus el vacacional. De fet, quan va passar la crisi, els primers que van frenar van ser els vacacionals i els de negoci van encara allargar una miqueta més. En canvi, amb tots els foros que estic participant, el que es preveu és que ara el primer que reactivarà segurament serà el vacacional i després vindrà el de negoci que trigarà una miqueta més, no?
seguint les tendències de la Xina, només per veure, no? Perquè potser això pot ser una de les situacions que nosaltres podíem tenir. I després hi ha dos indicadors que nosaltres no tenim, però que jo recomano altíssimament, i sobretot en la situació en la que estem, tan especial. Una és la capacitat aèria. Nosaltres a Catalunya depenem molt també de mercats estrangers que necessitem vols. Doncs per molt que aquests mercats estrangers s'estiguin activant, comencin a buscar i comencin a comprar viatges, si no tenim capacitat aèria per arribar al nostre destí, serà molt complicat. I el segon punt és l'índex de percepció de seguretat. De nou, per molt que certs mercats d'origen s'estiguin reactivant, si no tenen aquesta percepció de seguretat cap a nosaltres, costarà molt reactivar-los. I jo crec que això complementa molt les dades de tendència de recerques i de compres cap a Catalunya, assegurant-nos que la gent pot arribar i que la gent se sent segura d'arribar. Doncs això seria una miqueta la part de l'anàlisi. I ara passem a la part del pla de recuperació. Jo el pla de recuperació el separo en quatre fases. La primera i la segona estan pre-punt d'inflexió i la tercera i la quarta post. La primera fase és la de reconèixer la crisi, que aquesta ja l'hem passat. I hem vist campanyes com la de Barcelona, no? Que ara Barcelona és la que et visita, o de Catalunya Experience, no? Jo em quedo a casa. I tots els missatges van molt alineats amb Mira. Bernat Soler. Amb el que diu la OMT a nivell de Nacions Unides, que m'ha entrat a casa i viatjar. Però és el Bernat Costas, aquest que és el cap de gabinet. I perdoneu, perquè no se m'està passant. I exemples com el de Tel Aviv, que m'agrada molt també, no? Que s'estan recarregant, és a dir, és de reconèixer la crisi. Passem a la segona fase, que és la que estem ara, que és la de mantenir el somni viu, no? És a dir, amb la cara s'estan creant molts vídeos, contingut virtual, per exemple, jo ara estic tenint, perdoneu, problemes amb el Zoom, que se'm passen les slides soles. El vídeo que avui he vist publicat, no? De Catalunya és millor com vosaltres. O, per exemple, a Portugal, que van ser dels primers en llançar un vídeo que, de fet, van recanviar el nom, no? Abans era Can Skip Portugal, que era la seva campanya publicitària que estaven llançant, i van canviar-la a Can Skip Hope. O, per exemple, a Costa del Sol, crec que ho estan fent molt bé també a nivell de demanar als viatgers que hi han estat al seu destí, no? que tornin a viure les millors memòries que tenen del destí, o quines coses estan trobant a falta i tenen ganes de tornar a viure. O Croàcia, no? Que juga la part tota creativa, no? d'amor a la distància, perquè no pots estar. I aquí sí que és important recalcar a nivell de mantenir el somni viu, és que és molt focalitzat en redes socials, molt orgànic i viral, com la fase 1. Sí que s'està fent algun contingut pagat, però estan sent molt controlats, perquè si no encara podria ser més contraproductiu. I després us volia ensenyar dos exemples de Puerto Rico, que m'agrada molt el que estan fent, que és, per una banda, de cara al viatger vacacional, el que han creat és com escapades de cap de setmana, no? On tens classes de salsa, de gastronomia, de còctels, per seguir aquest contacte, no? Amb el viatger molt més proper, molt més humà i de viure aquesta experiència a la distància. I després, a nivell de negoci, amb MICE, que a Catalunya és molt important també tota la part de viatge de negoci, doncs també han fet una altra campanya que es diu All in Good Time, que és perquè la gent no s'oblidi que aviat Puerto Rico tornarà a estar obert, no? I podran tornar a acollir events de MICE. Llavors, diguéssim que imagineu-vos que ja hem aconseguit identificar el punt d'inflexió en el mercat domèstic o en els mercats internacionals, quina seria la primera fase després d'aquest punt d'inflexió. Donada la situació, jo crec que és molt important el recuperar la confiança en els viatgers. Trobarem que hi haurà molts viatgers que els hi farà por o necessiten reassegurar, no, que serà segur el poder tornar a viatjar. I aquí, per exemple, tenim des de Singapur, Clean, que ja va crear un certificat, que ja estan certificant cadenes hoteleres, hotels, restauració, activitats turístiques, o, per exemple, a Portugal, que va llançar ahir el Clean and Safe. Sí que és veritat que encara no han acabat de definir tots els protocols, però ja estan treballant, no, amb aquests certificats que donguin seguretat als viatgers. I en aquest moment, no, de tornar a guanyar la confiança i de que, no, a començar a activar aquests mercats, a que comencin a buscar el nostre destí, jo crec que tenim, a part de la proximitat, no? Canviarà molt la relació
de per exemple, com els hotels es relacionaran amb els residents. És a dir, una de les coses que està parlant molt és com, al millor, els propers residents, per exemple, de Barcelona, no, poden anar a passar alguna estada a un hotel de Barcelona o de prop de Barcelona, perquè serà on podrem anar, però tindrem ganes de sortir, no? O com serà una gran oportunitat també pel turisme rural, sempre s'ha dit que el turisme pot ser un motor econòmic de zones que no estan tan desenvolupades, doncs aquest moment aprofitar-nos, no?, i ajudar a fer créixer el turisme de fora de ciutat o que no sigui de platja. Després, tot el que són viatgers, no?, que ja estaran proactivament buscant. Per exemple, jo sóc la primera que la que em deixin, tinc ganes ja de marxar i perquè sóc viatgera de mena, no? O aquests viatgers que ja al gener o al febrer estan pensant en Catalunya o en els vostres destins, doncs recuperar-los i dir-los que ja esteu oberts. El que deia també la part d'anàlisi, pensar en quin moment estan buscant. Estan buscant per viatjar ara o estan buscant per viatjar després? I parlar també amb el viatger de manera diferent. I per últim, tipus el que estava fent Costa del Sol, no? Fer tornar a obrir un canal de comunicació amb el que són els viatgers que ja han estat al teu destí, no?, per reactivar-los de que tornin. I la quarta fase i última és la quan ja han passat unes setmanes del punt d'inflexió i ja podem dir que estem oberts, no?, a open for business, com dirien els americans, i ja es poden fer campanyes, no només d'awareness, sinó de conversió. I aquí volia compartir-vos tres exemples de destins que han fet campanya post una crisi. Un és Las Vegas, després del mass shooting que van tenir, i és el que van fer a nivell de comunicació. Es van agafar tant influencers com viatgers que eren molt fans de Las Vegas per generar contingut de que estaven visitant el destí, no?, i animar la gent que tornés a Las Vegas. O, per exemple, a Bahamas, després de l'huracà Maria, no?, de dir que les 14 illes ja estaven, no?, obertes i que tenien ganes de no?, ens estaven esperant amb els braços oberts. O Puerto Rico de nou, que amb el hashtag Cover the Progress, no?, d'escolta, vine a Puerto Rico i fes com quasi de reporter i ves dient que ja hem progressat, que estem molt millor i que la gent pot tornar a viatjar a Puerto Rico. I de fet, Puerto Rico va fer una cosa que és molt important, que és tota la seva estratègia de comunicació estava basada en dades. Dades de primera font, del mateix destí, i després de tercers, com per exemple nosaltres. I per què dic que és molt important? Ho he mencionat abans. I també l'Octavi Bono ho ha mencionat a nivell de que hi haurà molta competitivitat. És a dir, estan en tots els destins intentant-se barallar per la gent que estigui buscant, no?, per poder-los convèncer que vinguin, els hotels els hi passaran el mateix, les empreses d'experiències turístiques el mateix. I doncs la clau serà en com personalitzem aquesta comunicació amb aquests viatgers per convèncer-los que ens decideixin a nosaltres. I doncs, aquesta comunicació ha de ser rellevant. Quan més rellevant sigui, quan més personalitzada sigui cap a mi, més probabilitat tindré de jo decidir per un destí que no per un altre. I doncs, això sí que ho volia recalcar perquè no és només la creativitat, no és només el missatge, sinó també com decidim fer aquesta interacció amb els viatgers i, com deia, jo crec que és una oportunitat també a nivell de missatge de fer-la molt més humana i molt més propera. I una de les coses que m'agradaria dir és, mentre fem aquest procés, aquest pla de recuperació i l'estem llançant, no ens oblidem que l'anàlisi s'ha d'anar fent a la vegada. O sigui, no hem de ja llançar el pla de recuperació i ja ens oblidem i ja no estem analitzant les dades, sinó ha de ser molt important fer les dues coses a la vegada. I per què? Per la part de medir, no? De saber si tots aquests esforços que estem fent de pressupostaris, no?, per reactivar l'activitat econòmica turística, si ja abans els pressupostos eren limitats, ara encara ho seran molt més, i ens necessitarem que aquests pressupostos siguin el més eficients i efectius possibles i que siguin també optimitzables. I doncs, aquí la clau serà poder analitzar per mercat origen on estiguem reactivant l'activitat, quin mercat d'origen estan reaccionant millor a les nostres propostes de comunicació. Quins canals digitals, a quin mercat ens estan ajudant més a generar més recerques i més reserves? Quines audiències? La gent que està comprant Catalunya són famílies, són parelles, són viatgers que van sols? Per quina estació estan comprant? Estan venint per l'estiu? S'estan esperant més a la tardor o cap a l'hivern? O quines són les temàtiques que estan fent que els compensem? És per la gastronomia, és per la cultura, és per la natura? És a dir, poder fer una anàlisi exhaustiu del que nosaltres estem invertint perquè la gent vingui i entendre realment què és el que ens està ajudant a convertir i a poder reactivar, diguéssim, el sector turístic
i poder crear aquest cercle virtuós que mencionava al principi, no? De, estem medint i tornem a aprendre. Seguim aprenent, tornem a actuar, tornem a medir i realment crear un sistema d'intel·ligència turística que ens permeti no només passar aquest punt d'inflexió, no? I recuperació, perquè pot ser que tinguem un altre punt de caiguda com els ha passat a la Xina, sinó que això ens pot ajudar no només per ara, per aquesta crisi, sinó per el que ens vingui cap endavant, que a crear un sistema d'intel·ligència ens ajudarà a poder preveure molt més el que ens pugui passar i a saber què és el que hem d'activar per ser molt més eficients i poder respondre molt millor a situacions com la que estem a dia d'avui. Moltíssimes gràcies pel vostre temps i després estaré feliç de prendre les vostres preguntes i comentar-les. Merci. Perfecte, Sara. Moltíssimes gràcies per aquesta presentació amb informació tan fresca i alhora amb aquestes opinions tan optimistes. Aprofito per demanar disculpes perquè sembla que hi ha hagut algun problema tècnic just abans que la Sara fes la seva presentació. Em presento de nou, sóc el Joan Martí, director de Clústers d'Acció. Gràcies a tots els que esteu seguint aquesta presentació. Dir-vos que al final podrem fer preguntes i respostes als tres ponents que han intervingut fins ara, la consellera, el director general de Turisme i la Sara. Per fer les preguntes us demanem, si us plau, que les poseu al chat, que hem activat a tal efecte, i que indiqueu quina és la persona a qui dirigiu la pregunta. Insisteixo, les preguntes seran contestades al final de la sessió. Dir-vos també a nivell logístic que tenim un hashtag per a aquells que vulgueu fer comentaris a les xarxes socials de la jornada. El hashtag és TICTurisme i a partir d'aquí ja dona pas a el que serà la taula d'experiències empresarials que moderarà la meva companya Anna Monjo. L'Anna és la responsable del clúster TICTurisme, segurament tots la coneixeu i serà qui introduirà els ponents que venen a continuació. Anna, quan vulguis. Moltes gràcies, Joan. Doncs tot seguit passarem a conèixer. Finalment seran tres experiències empresarials d'empreses que estan fent canvis estratègics o que s'estan adaptant a la nova realitat. Hem d'excusar la Mariana Bragulat d'Amadeus, que li ha sorgit un problema d'última hora i no ha pogut assistir. Però bueno, tenim tres empreses que són molt interessants. Començarem per Turnife i contem amb el CEO de Turnife, que és Ramon Aragüès. Ells són una empresa que fan software i tecnologia per a turoperadors i que actualment, degut a la crisi i a la situació en la que ens trobem, estan adaptant la seva estratègia. El mateix que comentava el Joan, podeu aprofitar el chat per a poder fer les vostres preguntes. Si us plau, poseu el nom de la persona que va dirigida la pregunta, ja que tenim diferents ponents avui. Ramon, muchas gracias, todo tuyo. Hola, buenas tardes, buena tarde. Voy a hacerlo en castellano porque me he planteado el reto de que hasta que mi hijo no me deje contarle un cuento en catalán, yo no haré mis presentaciones en catalán, con lo cual, bueno, lo voy a hacer en el idioma en el que todavía me manejo mejor. Como gracias a Ana, gracias a la consellera, al director, porque considero que es muy importante que la administración nos esté escuchando en estos momentos. Soy Ramón Aragüés, soy el CEO de Turnife, que voy a presentar muy brevemente para que sepáis... Un segundo, de acuerdo, para que tengáis en mente quiénes somos y luego ya me centraré en lo que estamos haciendo en actualidad a nivel de estrategia. Turnife es un software para empresas que organizan viajes o eventos. Les permite la gestión integral de todo su negocio y un control total de todos sus viajes, todos sus eventos, inventarios, disponibilidades, precios, etcétera, etcétera. Y les permite poner todo a la venta online, que como sabéis, en el mundo de los circuitos y de los viajes, todavía estamos un poco en la prehistoria de los viajes. Entonces, Turnife permite dar el salto digital a todas esas empresas que organizan viajes y que todavía siguen gestionando los viajes con métodos muy anticuados o poco adaptados para el mundo del viaje. Para daros una idea de por qué estamos adoptando una estrategia u otra, voy a hacer un breve resumen de cuál era nuestra estrategia hasta ahora y principalmente sobre quiénes eran nuestros clientes. Entonces, nuestros clientes obviamente eran empresas que organizaban viajes o eventos, MICE, circuitos, viajes privados, FITs, cualquier tipo de viajes. Y como todos sabéis y como ha explicado muy bien Sara, el sector viajes es el que más ha sufrido hasta día de hoy el COVID-19 y el que más capitalización ha perdido. Es decir, estamos en el sector muy castigado. Nosotros, además, estábamos centrados en empresas que facturaran entre 5 y 30 millones de euros. Es decir, empresas medianas que no tenían suficiente capacidad como para desarrollarse su propio software,
pero ya tienen una estructura lo suficientemente grande como para necesitar un software y se podían permitir pagar un software como el nuestro. Las pequeñas empresas y las medianas empresas, concretamente más las medianas, son las que más afectadas están y las que más van a sufrir después porque ya tienen una estructura de costes bastante alta, pero no tienen acceso muchas veces a la financiación que pueden tener las empresas muy grandes. Con lo cual también en esto estamos en un sector muy castigado. Nosotros además estábamos muy centrados en empresas que organizaban viajes internacionales, porque suelen ser muy complejos y nuestro software, cuanto más complejo es el viaje, más útil es. Y además son viajes de mayor importe, con lo cual a nosotros nos interesaba más porque nosotros somos un modelo de software as a service que cuanto más caro era el viaje que vendían, pues más comisión recibíamos por el uso de nuestro software. Es decir, estábamos en el sector del turismo que más tarde se cree que se va a recuperar, como bien ha comentado también Sara, con datos súper interesantes y que un día quedaré con ella a hablar porque me ha parecido súper interesante lo que ha estado presentando, ¿vale? Es decir, TourKnife tenía los clientes del sector más afectado, con un subgrupo de clientes que son los que más están sufriendo, y en el sector del turismo que más va a tardar en recuperarse. Una tormenta perfecta, como me dijo ayer Ana cuando repasábamos juntos la presentación. ¿Qué tenemos que hacer? Algo tenemos que hacer. Estamos en el sector más castigado. Para intentar salir de esta tormenta perfecta, está claro que tenemos que reaccionar. Os voy a contar lo que tenemos en mente. Obviamente, esto cambia de un día para otro y estamos siendo muy flexibles, pero ya hemos empezado a avanzar en esta dirección. Lo primero es que hemos cambiado la primera foto de las presentaciones comerciales que hacemos, donde antes intentábamos evocar complejidad, viaje exótico, destino lejano. Ahora estamos cambiando las fotografías de nuestras presentaciones por cosas que evoquen más cercanía, menos complejidad, cosas más conocidas. Y este cambio de foto realmente viene a resumir todo lo que voy a explicar a continuación, que es básicamente que nos vamos a cambiar hacia un target de clientes de empresas más pequeñas, ¿vale? Que creemos que después de la crisis serán capaces de volver a activarse porque su único gasto hasta ahora eran sus propias nóminas, con lo cual podrán volver al turismo nada más acabar esta o cuando se reanude un poco la actividad, empresas más experienciales y sobre todo más locales, es decir, intentar a estas agencias que hacen experiencias y viajes a nivel doméstico que puedan usar nuestra herramienta. El producto obviamente lo estamos teniendo que adaptar porque estas empresas necesitan cosas diferentes a lo que hasta ahora necesitaban nuestros clientes. Estamos planteando la salida de un producto que se va a llamar TourKnife Basic, ¿de acuerdo? Frente al TourKnife Full, que es el que venimos vendiendo tradicionalmente. Además, estas empresas necesitarán cosas extras que no teníamos hasta ahora, porque las empresas más grandes no requerían de nuestros servicios para esas cosas, como puede ser una web dirigida a viajeros, ¿de acuerdo? También estamos teniendo que tocar nuestro modelo de precios y lo primero que hemos hecho, y si hay alguien escuchando de una agencia, le invito a que me contacte, estamos lanzando una oferta de uso de la herramienta durante un año gratuito a cambio de ese feedback y de ese know-how que nosotros no tenemos de las empresas locales y pequeñas. Entonces, bueno, ahí lanzo la propuesta y al final de la presentación está mi email. Además, esto implica un cambio para nosotros muy importante, que es que ahora teníamos pocos clientes pagando bastante, o mucho, según ellos, algunas veces, y vamos a pasar a muchos clientes pagando poco. Entonces, esto también va a implicar cambios de estructura interno nuestros. También hay una cosa muy interesante, y es que de repente todas esas colaboraciones o las enviábamos nosotros, todo el mundo nos decía, no tengo tiempo, no tengo tiempo, ahora de repente todos tenemos tiempo y todos tenemos ganas de pensar a ver qué otras colaboraciones podemos hacer que nos ayuden a salir de esto. Entonces aquí quiero aprovechar la ocasión para animar a la administración pública a que cuente con las empresas pequeñas, es decir, que en proyectos y licitaciones que lancen, que se acuerden de nosotros, bien mediante consorcios donde las grandes empresas también se acuerden de nosotros, bien directamente con las empresas pequeñas como nosotros, que tenemos mucha tecnología, mucho know-how, pero no solemos tener la capacidad de participar en proyectos complejos de la administración pública. Además, también están surgiendo innumerables colaboraciones con empresas del sector o incluso con grandes empresas que están abiertas ahora a hablar cuando hace unos meses hubiera sido imposible. La financiación también cambia nuestra estrategia. Teníamos a palabra de una inversión que ahora va a haber que rehablar. La operativa, y aquí no voy a hablar de teletrabajo ni temas, pero bueno, esto todas las empresas estamos teniendo que hacerlo.
Entonces, bueno, ¿qué estamos cambiando? Todo lo que he dicho, el temas de equipo, temas de comunicación, temas de marketing, y esto me lleva a plantearme si esto es un cambio de estrategia, es una nueva estrategia o es una nueva empresa, porque cuando uno cambia todo ya no sabe si sigue con la misma empresa que tenía o es una nueva. La ventaja es que ya tenemos experiencia en todas y cada una de estas áreas, con lo cual es una nueva empresa quizás, pero con todo un equipo y con toda una estructura que nos va a permitir afrontarlo. A pesar de todo este optimista y de todos estos checks verdes que he puesto allí, una postdata realista. Seguimos estando en el sector más afectado, con unos clientes que van a sufrir muchísimo y que están sufriendo muchísimo, y concentrados en el sector que más va a tardar en recuperarse. Por lo tanto, mantengamos los pies en el suelo y también seamos realistas sobre lo que tenemos delante. Mi lado optimista, creo que si la administración lo gestiona bien, la administración ayuda a los que estamos allí, que somos capaces de aportar valor, a que lo hagamos. Si las empresas somos inteligentes y colaboramos entre nosotras, si logramos resistir, que esa va a ser una gran cuestión, que lograremos superar este reto como hemos superado otras cosas en el pasado. Y ya está, simplemente animar, si hay empresas del sector que crean que nuestra herramienta podría ser interesante, que me escriban, si hay empresas competencia que creen que podemos colaborar, que me escriban o me llamen, y a la administración pública, que siempre estaremos allí para poder ayudar con lo que podamos. Muchas gracias y hasta pronto. Muchas gracias, Ramón. Sí, creo que es muy interesante que tengas una visión optimista y una visión pesimista de todo esto, porque realmente creo que podemos sacar cosas de las dos partes. Ara tot seguit continuarem amb un altre sector dintre del món Travel Tech que evidentment està molt afectat i que és el sector hoteler, i per això contem amb la Cinta Massó, que és la Market Director de Spain and LATAM de The Hotels Network, que ens parlarà i ens explicarà com ells analitzen la intenció de la demanda hotelera i alhora com ajuden els hotels a dirigir les seves campanyes de màrqueting en una situació tan complicada com és l'actual. Cíntia, moltes gràcies i estem pendents del que ens expliques. Moltes gràcies a vosaltres també per convidar-me a estar avui aquí compartint idees i espero que sigui d'ajuda. Suposo que podeu veure la meva pantalla i escoltar-me correctament. Sí? Sí? Vale. D'acord. Doncs, bueno, seré ràpida perquè sé que anem justets de temps. Llavors, a veure, donem un segonet que minimitzo. Vale, perfecte. Llavors, bueno, començo per aquí amb aquesta primera imatge amb dades en temps real. Són dades que tenim en una secció de la nostra web sobre evolució de les reserves directes segons la ubicació de l'hotel. Volia compartir aquesta visió tant des de lo que és la dada de ubicació de l'hotel com seria segons... A veure, doneu-me un segon que no em permet passar les slides. Vale. Segons la ubicació de l'hotel, com la procedència dels usuaris. Llavors, aquí esteu veient que comença el mes d'abril aquestes dades en verd, que serien més de 100 reserves diàries, i acaba en vermell pràcticament ara el mes d'abril, que estaríem parlant de pràcticament 0 reserves. Però em sembla molt interessant, sobretot ara en aquest pas, que estic en procedència de l'usuari, on podreu veure que hi ha alguns països que, com ben bé sabeu, s'estan recuperant abans que nosaltres i segurament siguin els primers països a nivell internacional que tinguin més demanda de viatjar fora del destí local, com per exemple països nòrdics que pràcticament no han tancat els hotels, i aquí en aquesta gràfica es pot veure que al mes d'abril comença a haver-hi algun moviment en reserves. Llavors, com deia la Sara, més que mai és superimportant fer seguiment del que està passant a nivell mundial en quant a reserves i en quant a dades d'ocupació. Perdoneu que he començat directament, no he presentat l'empresa. Per qui no ens coneixeu, The Hotels Network és una eina per increment de conversió web dels hotels. Treballem amb més de 5.000 hotels a nivell mundial i estem presents en més de 60 països. Per això podem extraure dades com les que us mostrava, reals, recollides per nosaltres.
Aquí ara volia compartir-vos també, com feia la Sara, una miqueta de background, de coneixement del que ha passat a la Xina, perquè realment doncs ens haurem de comparar. I una dada positiva és que veiem que la Xina va tenir una baixada pràcticament per sota del 10% al mes de gener, però ara, de cara a aquesta dada que va aquí al març ja es veu un repunt, un increment que està arribant al 30% d'ocupació. Llavors, bueno, crec que també és interessant ser positius i veure que ens podrem recuperar, i aquí veiem que en tan sols 3 mesos la corba comença a pujar i a recuperar-se. Llavors, bueno, crec que és interessant que podem pensar que això anirà millor, i de fet estem aquí, us estic compartint ara aquesta imatge que està basada en booking searches, en búsquedes en ocupació, en búsquedes reals online, des de la nostra eina, i volia compartir-la perquè, així com veiem abans, que a nivell de reserves pràcticament a l'abril estem a zero, s'estan generant pràcticament zero reserves o molt poques reserves, a nivell de demanda s'està detectant ja un pico de demanda, com veieu aquí, de cara a juliol i agost hi estan havent-hi demanda, i inclús, si continueu mirant, veureu que va a la línia blava fins a octubre 2021. Llavors, comencen a haver-hi búsquedes online a les webs dels hotels. Ahir mirava jo un hotel en concret d'Andalusia on veia moltes búsquedes de client internacional pel 2021, inclús per a finals d'aquest any. Llavors, això també ens dona una dada de que el client, possiblement inclús a l'estar confinat, a l'estar a casa, ens venen ganes de buscar i de trobar una bona oferta o una bona opció per tenir aquesta visió d'unes possibles vacances. També tenim aquí la dada de lead time, l'antelació de reserva és molt alta. Normalment, com veieu en les dades de color verd, l'any passat s'estava buscant per a dia d'avui més pels mesos d'abril i no tant per juny, juliol i agost, però com sabeu, el mercat local busquem molt a última hora, però ara realment hi ha una tendència totalment diferent per la situació on estem. Llavors, volia compartir-vos aquesta dada perquè crec que és força positiva. D'altra banda, aquí us comparteixo aquesta slide, és una captura de pantalla d'una eina que tenim nosaltres en el sistema, que és per analitzar la demanda. Qualsevol hotel pot veure d'on venen els seus usuaris, què tal la seva web, quin és el seu principal mercat internacional, i veure per quan li estan buscant, per quan té més reserves i per quins dies té millor conversió web. Amb una intensitat de color, perquè de forma superràpida puguis veure per quins dies estàs començant a tenir demanda i, per tant, adaptar la teva estratègia web, no? Que és el que ara volia introduir-vos. És essencial tenir aquesta informació i començar a treballar des de ja. Nosaltres estem incentivant i estem molt de la mà del sector hoteler perquè puguin pensar des de ja en una estratègia que aniran canviant. O sigui, has de, igual que estem parlant d'un dels primers punts d'aquesta estratègia que ara us comparteixo, és, per exemple, una cancel·lació flexible. En tema de flexibilitat també ho haureu de ser a nivell hoteler per anar canviant la vostra estratègia segons cada moment i segons el que passi, no? Per aquest tema de tendència de dades que dèiem. Un altre punt superimportant en l'estratègia serà ressaltar informació important. Jo ara us compartiré uns exemples reals que tenen diversos hotels a les seves webs, i és informació del que vol o que necessita el client. Per exemple, el tema de seguretat quan jo m'allotge en un hotel és una cosa que el client ja està demandant, i serà superimportant tot el tema de comunicació amb l'usuari. Un altre tema serà enfocar-se en el mercat domèstic, com hem vingut parlant ara amb els diferents ponents. Serà el principal mercat, i aquí sí que crec que és superimportant veure què està fent el teu destí a nivell d'estratègia amb el mercat domèstic i anar una mica en línia, no? Si està en potencial, pues, que el viatger vingui de cara a mesos on abans no era temporada alta, com pot ser octubre, novembre, també treballant la mateixa línia des del sector hoteler. D'altra banda, el tema del mòbil. Ara també us compartiré algun exemple real. El mòbil ha tingut un altíssim pico, diguéssim, de tràfic en aquests mesos de confinament. En aquest temps, ja estic dient jo mesos, en aquest temps de confinament. Llavors, també és una cosa que de cara al sector hoteler, a les webs dels hotels, hi ha una gran oportunitat de millorar el que és la interacció amb l'usuari.
I per tant, i per últim, pues, l'anàlisi de la demanda, com venia dient. No? Al final, la conclusió és que haurem de tranquil·litzar els usuaris i tenir aquesta connexió amb l'usuari, amb el visitant, que anirà arribant a les nostres webs més que mai. Aquí sí que vull dir-vos, no perquè estigui jo ara amb The Hotels Network, però sí que creiem i estem veient que el canal directe serà la gran aposta per l'usuari. Amb menys intermediació, el client està buscant un contacte més directe amb la propietat on s'haurà d'allotjar i creiem que aquí també hi ha una gran millora en tot el tema d'interacció amb l'usuari. Aquí ara es començo a compartir de forma ràpida alguns exemples reals d'hotels del sector que estan fent. El que dèiem, tema d'informació amb l'usuari. Aquest hotel simplement informa de que l'hotel està tancat, inclús podem començar a comunicar quan obrirà l'hotel. Tant aviat les institucions ens diguin, ens donin llum verda de que a tal dia es podrà obrir, jo ja estic comentant a molts hotels que serà superimportant comunicar-ho, perquè el client començarà a buscar dades on no sabrà si l'hotel està obert o no. Llavors, tot el tema de comunicació, d'apertures i seguretat serà clave. A nivell de safety measures, mesures de seguretat sanitària, doncs com veieu aquí, H10 Hotels ja ho està mencionant, perquè l'usuari ja estigui tranquil de que ells prenen mesures tant a nivell de personal com a nivell de clients. Això és una cosa que a nivell internacional s'està mencionant en moltes pàgines web, perquè l'usuari estigui tranquil i s'animi a fer aquesta reserva ja per quan decideixi allotjar-se. El tema de la relació amb el destí, doncs mira, aquí veieu un allotjament d'apartaments, a Sitges, on destaquen l'ideal que és allotjar-se durant tot l'any perquè sempre fa bon temps. Llavors, això també és el que us deia, anar alineat una miqueta amb l'estratègia turística del destí, crec que serà superinteressant, quan molts cops a vegades no es feia, no? El sector va per hotel per una banda i l'estratègia turística per una altra, i crec que realment ajudarà també a l'usuari que el puguem captar. D'altra banda, aquí teniu un exemple de Silken Hoteles, on incentiven, volen animar el client tot just arriba a la web perquè acabi la seva reserva online. Això també és interessant, fer creativitats tot just arriba el client a la web per una mica guiar-lo cap a finalitzar la reserva. El tema del mòbil, com us comentava, ja venia sent un repunt el tema de reserves a través del mòbil, però ara més que mai. Llavors aquí sí que us animo, si sou hotelers que esteu escoltant, que reviseu, que tingueu tots els motors de reserves, tota la comunicació en línia amb aquest client mòbil. I per últim, aquí acabo amb els exemples. L'últim que hem tret és que els clients us puguin reservar un vale per valor econòmic, un vale per estada, un vale per extra, per tal de que els hotels puguin tenir ja uns ingressos generats i del client, de cara al client, pugui tenir un incentiu. No? Jo ara em reservo un vale per un valor millor del que em costaria d'aquí 2 mesos i ja el tinc per quan jo em vulgui allotjar o pugui allotjar-me. Llavors veiem que això està sent una tendència ara de cara a aquest període de tanta incertesa, que no sabrem com el podrem utilitzar i que hi ha molts clients que s'estan animant a fer aquesta precompra. I de cara al sector de l'EMP, creiem que també ajudarà molt a començar a generar aquest cash flow amb anticipació. Llavors, bueno, per part meva ha sigut molt ràpid, però moltes gràcies i després, si hi ha preguntes, estaré encantada en respondre-les. Moltes gràcies, Cinta. Crec que és molt interessant. Evidentment, esteu revisant la demanda, no la reserva, perquè ara mateix gairebé no n'hi ha, però sí que totes aquestes dades ens informen i ens donen una visió del que pot ser el futur i, evidentment, quan les coses es comencin a desencallar i es comenci a poder obrir i tal, és evidentment la demanda la que ens donarà també un trend del que pot anar passant. Doncs ara hem parlat primer amb el Ramon, que parlava de tour operadors, després hem parlat amb la Cinta, que ens parlava d'hotels, i ara parlarem amb en David Vendrell. En David és el CEO de l'empresa In & Out Barcelona, que és una empresa que es dedica a les guies turístiques. Ells, abans de tota aquesta crisi, es dedicaven a fer guies turístiques de qualitat per Barcelona i Catalunya, les venien a través d'internet, però ara, evidentment, això, el negoci els ha passat a zero i han sabut reinventar-se per poder oferir guies de qualitat a través d'internet. I ara ens explicarà com ha sigut aquest canvi i què és el que estan fent actualment. Benvingut, David. D'acord, moltes gràcies, Anna. Passo a la presentació.
Doncs, tal qual, sí, hem passat d'activitat intensa a zero en un dia, com la majoria de tots nosaltres en el sector, i ens ha tocat reinventar-nos una mica i gràcies per deixar-nos presentar aquest concepte o nou producte turístic que seria el Virtual Life Tour, que d'alguna manera pues, intenta pues, posicionar-se en un moment que la conseqüència per la qual estem vivint aquesta situació pues, ens permet generar un producte d'aquesta especificitat. No? Deixeu-me presentar qui som nosaltres. Nosaltres som, tal qual ens m'has presentat, Anna, gràcies. Som una empresa que fem tours a Barcelona i Catalunya en format small group i sortides regulars amb molt orientats amb la màxima satisfacció del client, que és el nostre gran objectiu. Pues, tal com hem comentat, el 13 del 3, és a dir, quan va haver el confinament, vam haver de tancar les operacions, el 14, el dia següent, estàvem a casa en estat de xoc, i el 15 ens estàvem juntant els guies i l'empresa amb un xat intentant veure què podem fer ara, no? Una mica brainstorming, bueno, veiem i quedem d'acord que quin és el nostre valor. El nostre valor és que sabem explicar històries de la nostra cultura, les nostres tradicions i els nostres recursos turístics a la gent, als visitants, i generem bones experiències, la gent queda contenta i queden encantats de la vida. Aquest és el nostre objectiu. Com ho podem fer ara que els visitants no venen aquí a visitar-nos? Doncs reinventar aquest producte per poder arribar a casa als visitants utilitzant les eines tecnològiques o la informàtica. Ho podem lograr, sí o no? Bé, apostem nosaltres pel sí. Aquest ha sigut el nostre repte. Estàvem en un entorn en el qual doncs, el que volíem i preteníem era intentar desaparèixer del mapa, tindre una empresa mínimament operativa i que els guies continuïn d'alguna manera treballant. Sorgeix aquest nou producte, Virtual Life Tours, que en definitiva és una experiència guiada online on el guia està present en viu. I això és una part important perquè el que volem nosaltres és que l'experiència la lideri el guia juntament amb la tecnologia perquè el guia continuï fent l'engagement emocional, continuï connectant-se amb el client d'una manera directa amb possibilitats de poder generar diàleg, poder generar preguntes i del guia cap als clients, els clients cap al guia, inclús entrar en algun tipus de gamificació dintre de la narrativa. Amb tot això, nosaltres el que vam fer des de que va començar el confinament fins fa dues setmanes que hem tret els productes, és bueno, doncs una fase d'investigació en la qual doncs, intentem entendre aquesta estructura narrativa, formats, timings, tempos, com passar de l'experiència que estem generant al carrer a una experiència virtual, però amb un factor humà important que sobrevalgui sobre l'experiència. Amb això ens volem diferenciar dels productes virtuals, podem dir, preconcebits o, per buscar un símil cinematogràfic, enllaunats, perquè el guia està sempre present i el guia genera interacció amb els clients. Així que, doncs, desenvolupant aquesta tipologia de productes, hem tret fa dues setmanes quatre productes diferents, un sobre Barcelona, un altre sobre llegendes i tradicions de Catalunya, un altre sobre el món de Dalí i un altre sobre Girona, amb entrades a Joc de Trons. És una tipologia, són uns productes que ja hem començat a vendre, és a dir, que ja comença a tindre clients i hem començat a tindre bons feedbacks. Per tant, els clients ens estan donant una bona viabilitat del producte amb bons comentaris. Inclús alguns clients doncs, han repetit experiència a partir d'haver-ne fet una amb nosaltres, n'ha fet una altra. Per tant, això doncs, valida el model d'alguna manera. No? Tenim doncs, bons reviews ja en els últims 3 dies a TripAdvisor, que
doncs, estan públics en el perfil nostre d'Inold Barcelona Tours. I en quin moment estem en aquest moment? Doncs nosaltres podem dir que hem passat de zero reserves a tindre, a començar a tindre algun client. Això genera una bona energia dintre de l'empresa. Estem, d'alguna manera, actius una altra vegada. Estem guanyant visibilitat de marca, és a dir, hem passat de deixar el cartell penjat de tancats per Covid-19 a continuar actius fent tours. I els guies pues, continuen tenint una activitat, encara que no té res a veure amb el volum que tenien abans, però a la fi i a la cap pues, continuen actius i això pues, genera un bon estat d'ànim i ingressos. En aquest moment també podem inspirar futurs clients que ens puguin visitar en un futur veient quina tipologia de tours poden fer, per tant, doncs la part d'inspiració de clients que ara no poden viatjar i que poden viatjar en el futur doncs, és important. I també estem aportant producte a les agències de viatges amb les que treballem, de manera que ells doncs, estan contents, poden continuar venent alguna cosa de producte, tenen visibilitat com a empresa i continuem una relació amb ells, per tant, és bo per les dues parts. Bueno, nosaltres, com veiem, creiem que aquesta tipologia de tours ha vingut per quedar-se perquè més enllà de l'aplicació que puguin tindre en aquest moment, creiem que en el futur pot ser també útil per gent que doncs, no pugui viatjar o ja hagi viatjat i vulgui continuar tenint experiències del nostre territori i si encara contents amb nosaltres, doncs repetir alguns tours amb nosaltres des de casa seva, inspirar a possibles clients futurs de que vinguin a visitar-nos i que ho facin amb nosaltres, vendre, ens permet aquesta tipologia de producte, vendre a clients que ja hem tingut doncs, nous productes i d'alguna manera allargar la vida del client doncs, durant més anys, que és una de les problemàtica que té el sector del turisme, que només són clients d'un sol ús o d'una sola vegada, la majoria de les vegades, mentre que nosaltres podem, d'alguna manera, tornar a recórrer aquests clients per oferir-los nous productes al llarg d'altres anys. I, bueno, en tot cas, ens oferim a col·laborar per qui cregui interessant aquesta tipologia de producte. Perquè al fi i al cap hi ha molts gestors de territori aquí que segurament deuen estar escoltant. És una bona manera d'oferir visibilitat d'un territori i explicar un territori, sobretot aquest any que al final doncs, molts fan trips no es podran fer o es reduiran, doncs oferir una visita guiada d'un territori, una destinació a influencers o gent que pugui estar interessada a vindre en un futur o per promocionar el territori, visites virtuals en viu, amb guia en viu als museus i monuments, que també serà un any doncs, que potser tindrà menys visites i és una manera també de promocionar-se i en un futur també de donar continuïtat o arribar a més gent al contingut d'aquests museus. Restauració, doncs, el virtual live cooking és una opció, al final clients que ara no poden, o sigui, restaurants que no poden obrir, doncs, poden fer experiències i vendre-les online i clients quan tornin a obrir, clients que vinguin al restaurant, poden d'alguna manera doncs, potser tenir una continuïtat de relació amb aquest restaurant fent algun, preparant algun plat que pugui ser interessant d'aquest restaurant, fer-ho de manera virtual amb el cuiner, cuiner segon, etcètera. Hotels que ja tenen les visites virtuals online, poder-ho fer d'una manera més humà o més, personal, que a més d'explicar les bondats de l'hotel, doncs, puguin explicar un dia, pugui explicar doncs, els recursos turístics que hi ha a prop de l'hotel i per què aquell hotel és una bona opció o la millor opció per allotjar-se quan es vol visitar aquell territori. No? Bueno, al final, el nostre valor
i que aportem és que humanitzem els tours virtuals, aportem la part humana, la part d'engagement, de relació amb el client i que d'alguna manera generem una experiència que el client quedi content. Si al final aquest tipus de tours estan per quedar-se, doncs volem que Catalunya estigui present i estigui doncs, al capdavant. Així que gràcies a tots. Qualsevol cosa que creieu oportuna que us pugui ajudar, aquí teniu el meu contacte i qualsevol pregunta que tingueu estaré a gust. Responent al final i salut per tothom. Moltes gràcies, David. Molt interessant veure com els tours es virtualitzen, però alhora es desvirtualitzen perquè continua havent el guia que està allà interactuant amb tu i donant-te la seva opinió. M'agrada que tots tres parleu de col·laboració perquè al final l'objectiu de la creació d'aquest clúster és que les empreses de diferents nivells i de diferents tecnologies aplicades al turisme puguin col·laborar amb el que crec que és un projecte que s'alinia molt amb el vostre pensament. Per fer-vos una pregunta una mica a cadascú, hi ha hagut alguna pregunta al xat, si no, n'afegiré jo alguna. David, en el teu cas, els usuaris que s'estan connectant amb aquest tipus de tour, heu detectat més presència d'usuari internacional o és més aviat un usuari nacional? I en qualsevol cas, us heu plantejat si oferir algun tipus de descompte per a aquells que ja hagin fet un tour virtual si mai venen amb algun dels vostres tours no virtuals? Sí, exacte. Sí, sí, és una bona pregunta i així, efectivament, ho estem fent. Estem proposant als qui estan fent tours amb nosaltres de manera virtual, si ens visiten en un futur, tindrà un descompte en els tours que fem de manera promocional també els nostres tours. I, nosaltres fa 3 setmanes quasi que estem live, no? Que estem venent aquests productes online. La majoria de clients que hem tingut són la tipologia de clients que teníem fins ara, que són americans, anglesos, australians, canadencs, parla anglosaxona, asiàtics també, i algun estranger que viu a Espanya. Els tours són en anglès i no hem focalitzat d'alguna manera, podem fer-ho en futures campanyes, al client nacional amb tours en castellà o inclús en català. Molt bé, moltes gràcies. Cinta, en el teu cas, una pregunta que ens han fet arribar a través del xat en aquest cas. Un hotel per a que pugui obrir i sigui, pugui ser operatiu, teniu algun tipus de càlcul de quantes reserves ha de tenir? Doncs, malauradament no, perquè, clar, nosaltres, jo no puc dir-li a un hotel a partir de quina dada ell serà rentable o no, perquè, òbviament, depèn de la capacitat de l'hotel i depèn de molts factors, la facturació i el retorn que té un hotel, no? I aquestes dades no, nosaltres no les treballem. Però, bueno, sí que tenim, sí que un hotel, quan utilitza la nostra eina, té dades com mostrava de demanda i de tracking d'absolutament tot el que faci, no? O sigui que pot analitzar el retorn, també. Mm-hmm. Molt bé, moltes gràcies. Ramon, en el teu cas, has parlat diferents vegades, bueno, estàs quasi en el procés de creació d'una nova empresa, però amb molt coneixement, has parlat durant la teva presentació de col·laboració amb altres empreses. Tens algun exemple d'aquest tipus de col·laboració que hagi sorgit darrerament degut a la situació en la que ens trobem amb empreses amb les que inicialment potser no col·laboràveu o fins i tot competíeu i que ara s'hagin obert a col·laborar amb vosaltres? Sí, hay un caso muy evidente de una empresa con la que habíamos oído hablar de ellos, pero nunca me había entretenido en contactarles. El otro día les envié un email, hicimos una videoconferencia y les dije que yo ahora no podía entrar en más gastos fijos porque la situación es de incertidumbre total, pero que si nos dejaban integrarnos con ellos de manera gratuita, que cuando tuviéramos clientes interesados en ella, pues que iríamos adelante. Esto hace 3 meses, nadie jamás me hubiera dicho que sí, y el director de esta empresa a los 10 minutos me envió un email que de acuerdo, que gratuito, que nos integremos y que ya veremos qué pasa. Y en sentido contrario, nosotros lo mismo. O sea, gente que nos está contactando que nunca les hubiéramos escuchado por falta de tiempo, obviamente, y también de negocio, ahora estamos escuchando a todo el mundo. Muy bien. No sé si está claro que estamos dentro de un cambio de paradigma. Moltes gràcies a tots tres. Crec que han sigut tres molt interessants les vostres participacions per veure una mica tot el ventall de les possibilitats de l'àmbit del TIC Turisme. Moltes gràcies per participar i bueno, continuem en contacte. Gràcies a vosaltres.
Gràcies. Joan, crec que ara és el teu torn de respondre preguntes. Sí, perfecte. Moltes gràcies, Anna. Moltes gràcies a tots els que heu participat a la taula d'experiències. Ara intentarem donar veu als que heu fet preguntes a través del xat pels tres primers ponents, la consellera, el director general de Turisme i la Sara. Començaríem amb una pregunta per la consellera. Consellera, pregunta'ns si creus que aquest estiu tindrem els hotels oberts i amb quines mesures. Sí, pregunta. Mireu, aquí hi ha dos elements que no controlem i aquests dies ho anem dient, un que és objectiu i l'altre que és subjectiu. Nosaltres no controlem com elements objectius com evolucionarà el virus, si al nostre país hi haurà recaigudes o no. Fins ara hem tensionat al màxim el nostre sistema de salut i això és el primer que ens preocupa ara. No sabem si hi haurà rebrots. Per tant, l'evolució que està havent-hi ara de la pandèmia és fruit, o les dades que tenim ara són fruits de les mesures de confinament estricte que vam aplicar fa 10 dies. I, per tant, aquest element no el controlem. L'altre element que no controlem és també, evidentment, què passarà amb la resta de països, si obriran o no fronteres, i en aquest sentit jo penso que és important ressaltar aquestes trobades també que hi ha a nivell europeu. Penseu que sobre aquest tema també parlo amb el Ministeri i amb la secretària d'Estat de Turisme, la Isabel Oliver, perquè bueno, doncs, intentem esbrinar entre tots cap on estem tendint, no? I tenir una postura unitària, perquè el que menys necessiten ara els sectors és confusió. Per tant, dos elements objectius que no controlem, que és a nivell europeu què passarà, i l'altre és l'evolució del virus, i un element i dos elements subjectius que no controlem, que és un, el poder adquisitiu dels ciutadans, que amb tots els ERTOs penseu que hem doblat el nombre d'aturats i anem a més, i la sensació de seguretat. Aquesta sensació de seguretat que, com bé s'apuntava aquí a les presentacions, no? Però a banda de ser una sensació, aquí al mig hi ha molta responsabilitat per danys i perjudicis, demandes que hi puguin haver, i el que estem intentant per intentar també aportar en aquest sentit una mica de seguretat és que les mesures, diguem així, marc, generals, són les que establirem, i aquí ens les marquen els especialistes, i a partir d'aquí la casuística sectorial l'anirem treballant, i així s'ha acordat, ja et dic, fa poc ho parlàvem a nivells de ministeri, que com faríem tanta casuística, perquè fins i tot els establiments hotelers n'hi ha de tants tipus, doncs que no podem esgotar amb un real decret tota la normativa, no? I aquí, doncs, parlant també amb membres del Procicat, el que farem seran unes recomanacions generals i serà cada sector el que ens vagi integrant les demandes, un mínim comú denominador que hauran de tenir els establiments. No? I abans em preocupava una mica, bueno, preocupava no, però és el que ve, quan en Ramon ens deia, bueno, potser de tant canviar elements d'una empresa, potser estem canviant l'empresa, doncs potser estem canviant models també de turisme, no? Amb tot això que deia, però sobretot ara hem de tenir clar que és per preservar la seguretat de la població, perquè això és que si no, no ens ho perdonaria ningú. Sento, no puc no tenir la bola de vidre, ho sento, però us podeu imaginar que com a consellera d'empresa el que més m'agradaria és que pogués començar l'activitat ja. Molt bé, gràcies, consellera. La següent pregunta és per al director general de Turisme. Pregunten com s'articularan les inversions per tal de donar suport al sector i sobretot des del punt de vista territorial, si es farà una política homogènia a tot el territori o es tindran en compte les especificitats i les opinions dels diferents agents del territori. Bé, si una cosa hem anat fent en tot aquest temps és tenir una actitud d'una escolta activa, ser molt empàtics i intentar interpretar la realitat a partir precisament d'aquells que la vivien de primera mà. No perquè hi hagués un programa al darrere o un altre, sinó perquè és una manera de fer i si alguna cosa ha succeït darrerament és que hem intensificat aquesta manera de treballar. Estem a diari en contacte amb el sector. Quan dic a diari vol dir cada dia amb els principals responsables del sector, compartint informació, recollint les seves inquietuds i intentant donar resposta a les seves iniciatives.
situant-nos específicament en una línia d'acció, que és la de les ajudes, el que s'ha fet és, d'entrada, aprofitar els màxims de recursos que teníem en el nostre abast. Vam anunciar una línia relativament petita de 2 milions, però que ràpidament la vam situar en els 3,5 per ajudar en aquella part del teixit que enteníem que era més fràgil i que també generava un vincle més directe amb la cadena de valor. Per tant, els més fràgils i els més directament vinculats amb la cadena de valor, una ajuda directa. Aquesta ha estat una iniciativa que ha cobert un espai i que sabem que ha estat agraïda, però que ha tingut un abast relativament petit per la dimensió de la pròpia disponibilitat pressupostària. I pensem, i és una línia que també l'estem, diguéssim, especialment afavorint, que tot això, per la dimensió que té, requereix també d'actuacions que tenen una altra escala. Per tant, ara, al nostre punt de mira hi ha les institucions europees, la necessitat que els programes de recuperació de la Unió prenguin el sector com un sector clau i que els recursos que calgui per activar el sector tinguin la dimensió que han de tenir. Això sol no pot fer el govern de la Generalitat i m'atreveixo a dir que ni tan sols segurament l'Estat espanyol. Per tant, aquest ha de ser també un altre objectiu. Intentarem trobar més recursos per reforçar allò que ja hem fet, però la dimensió del problema requereix també solucions que tinguin un altre abast i aquests són els que estem impulsant ara. D'entrada, perdó, l'ajut que hi ha hagut de turisme que hem llançat, ara incrementarem i amb bastant d'import. Vull dir, això ho anunciem ja, s'està tractant jurídicament, però es va esgotar amb un no res i ara hem resituat fons i bueno, doncs anunciarem també que s'amplia. Una bona primícia, consellera. Tenim una pregunta per la Sara. Sara, ens pregunten quina opinió tens en base a l'anàlisi de dades del segment dels creuers i específicament quines mesures des del punt de vista de comunicació creus que caldria impulsar? Doncs no tinc dades de creuers, desafortunadament. Les dades que he mostrat són de vols i d'hotels. Però sí que recomanaria seguir la mateixa lògica, la lògica que he explicat de l'anàlisi, no? I l'actuació i la medició per destins és una lògica que es pot aplicar a qualsevol vertical del sector. Al final, els creuers també hauran de mirar de quins mercats, o sigui, jo crec que s'haurà de separar els mercats que eren els típics, els origen, no? Que normalment tenien aquestes empreses de creuers, versus el millor analitzar alguns mercats nous que no tenien plantejat, però ara potser per la casuística són els que s'estan reactivant abans, n'hi ha capacitat aèria o n'hi ha capacitat d'arribar i seran els que potser s'hauran de reactivar abans que uns altres, no? Però no puc dir res més perquè no tinc dades de creuers i no puc ajudar aquí, però sí que seria seguir la mateixa lògica. D'acord, gràcies. Tenim una pregunta tant per la consellera com pel director general. Com creieu que ha de ser la comunicació a partir d'ara? Com es focalitzarà la forma de dirigir-nos a l'usuari? Barcelona i Catalunya tenen més d'un 75% d'arribades internacionals. Com ajudarem a sobreposar aquesta caiguda dràstica tenint en compte que desafortunadament tenim una situació política que pot empitjorar encara més l'arribada de turistes a la resta d'Espanya? Qui arrenca, la consellera o jo? Com arrenca i jo remataré. Va. Molt bé. Gràcies, consellera. A veure, fixeu-vos, no? Abans, i m'han semblat certament les tres intervencions de les tres experiències, totes elles molt, molt interessants, s'han donat també algunes pautes en aquest sentit, no? I s'apel·lava també a un tipus de comunicació molt de micro-ninxo, molt personalitzada, no? molt adreçada en aquell que espera rebre allò en concret i no una altra cosa. Aquest és un element que segurament l'hem de tindre molt present. Tindre molt clar quins són els nínxols als que podem anar i adreçar-los amb propostes que s'ajustin a les seves necessitats d'una forma molt personalitzada. Pel que fa a la tipologia de mercats, doncs certament sabem que en un primer moment seran els mercats domèstics aquells que s'activaran més ràpidament, el mercat català, el mercat espanyol. I en el cas de Catalunya singularment, també hi ha un aspecte que l'hem de tindre present. La nostra posició en el mapa ens dona alguns elements que els hem de saber aprofitar. La proximitat també ens la genera, o un mercat de proximitat també ens la dona a França. Lió, per situar-nos només en un lloc, doncs el tenim a 5 hores
de les nostres destinacions. I també, en alguns casos en concret, Bèlgica, els Països Baixos o el sud d'Alemanya poden esdevenir també mercats de proximitat. Tenen més dificultats en aquest sentit altres territoris doncs, de caràcter insular o que tinguin una major distància doncs, de possibles mercats emissors. Ara bé, també hem de prendre consciència del que significa estrictament el mercat domèstic. Si en aquest moment agafem dades del mercat espanyol, d'aquells que han manifestat que segur que viatjaran o que probablement viatjaran. I un cop han dit això, d'aquells que diuen que segur que viatjaran a dintre de l'Estat o que probablement faran a dintre de l'Estat, l'espectre d'aquests 47-48 milions de persones se'n redueix a 15 milions. I això ho hem de tindre present. Per tant, aquestes són les consideracions que estem portant a terme. Hi ha una campanya específica que anomenem de contingència per afrontar mercats de proximitat i els missatges, com us he dit a l'inici, molt personalitzats i ben adreçats als públics objectius. Tornant a la pregunta, a la part més política. Aquí hi ha dos aspectes que haurem de compensar. Un és la reputació, val? Perquè nosaltres som, com el nord d'Itàlia, un dels destins que ha anat a Espanya com a diguem, gestió no tan positiva, per dir-ho sol, de la pandèmia. No? Per tant, aquest aspecte de reputació l'haurem de treballar i l'haurem de treballar diferenciant-nos també com a mercat. I a nivell polític és cert, aquí tenim d'una banda, a nivell de turisme us he de dir que, per exemple, amb l'Estat espanyol, us ho deia abans, a nivell de ministeri, de secretaria, jo crec que anem a una i aquí sí que les diferències polítiques les hem deixat de banda i ja fa temps que estem col·laborant i de manera, jo penso que correctíssima, perquè en el fons el que volem i el que estem buscant és això, no? que les nostres empreses se'n beneficien. I a nivell en concret d'Ajuntament de Barcelona i algunes forces polítiques, no totes, en què van demanant no? doncs aquesta, o que estan repetidament estigmatitzant el que és el sector turístic, nosaltres responem sempre en que tenim un pla estratègic de turisme, tenim un pla de màrqueting, que defensem un turisme doncs, sostenible, social, econòmic i culturalment, basat en les 4Ds, i que aquest model, jo penso que l'hem de conèixer més a banda de criticar-lo, no? Però sí que és cert que hi ha, i veieu que no esquivo cap de les preguntes, que hi ha diferents visions de model turístic. No? Jo crec que si es conegués més el que estem impulsant des de Generalitat, doncs tampoc s'atacaria tant. No? Però haurem de treballar, haurem de dialogar molt i sobretot haurem d'anar una estratègicament. Pel que no pot ser és que estem llançant missatges contradictoris, no? de rebuig al que és el fenomen turístic. Jo crec que en el fons estem tots d'acord en que volem aquest turisme sostenible que us confirmava. I és ben cert que entrem ara en una nova dimensió, un nou context, en el qual canviaran moltes coses, però això no es pot fer de la nit al dia i ha de ser progressiu. No? Per posar-vos un exemple, doncs no anirem ara, no passarem de amb automòbil de combustió a vehicle elèctric tots els que tenen cotxe aquest, doncs res, en 2 mesos, no? Per tant, els models turístics aniran evolucionant, però és que en general la societat canviarà, no és la mateixa. Gràcies. Tenim 2 preguntes per la Sara, te les faig juntes, si et sembla. La primera, algú comenta que has fet una interpretació molt positiva, molt optimista, d'unes dades que podrien també interpretar-se des d'un punt de vista més pessimista. Aquesta és la primera pregunta. No, si vols, et deixo contestar-la i a continuació et formulo la següent. Perfecte. Les dades, òbviament, són dades, no són optimistes o pessimistes. La lectura i l'actitud enfront d'una crisi com aquesta jo crec que sí que és molt important. Llavors, sí que és veritat, les dades realistes, històriques, que us he ensenyat són les que són, o sigui, tenim un gap del 80% en comparació any rere any a nivell mundial de baixada d'hotels i de vols, o sigui, això és la realitat, i estem en una crisi turística del sector. Però, com tota crisi, jo vull pensar que hi ha oportunitats i com miro cap al futur, el vull mirar amb optimisme, perquè jo crec que i això és una visió molt personal meva, si miro el futur amb pessimisme, ja puc tancar l'ordinador i fotre'm al llit i, diguéssim, no? Ja llançar aquí la tovallola.
i jo sóc una apassionada del món turisme. La gent que em coneix sap que sóc una gran viatgera i disfruto moltíssim treballant. Sóc la primera que se'm va trencar el cor quan vaig veure com estava el sector i vull pensar que això d'aquí ens sortiran oportunitats, com deien, de models turístics. El Ramon, el David, no? Estan explicant com estan canviant el seu model de negoci per poder sobreviure i qui sap si això els portarà més lluny d'on estaven anant amb l'altre model, no? Jo crec que s'ha de mirar aquests brots. I el de Xina que us comento, jo vull pensar que he comentat el brot positiu de la Xina, no? Que té una tendència alcista, el brot positiu que a nivell europeu, tant de recerques com de reserves, no? Millora a partir del setembre i per mi és algo que crec que ens dona esperança de que això a poc es reactivarà. Com deia la consellera, no tenim la bola de cristall, no? No? De saber quin dia serà, com serà, en quanta gent serà, però vull pensar que això ens dona energia a empreses com nosaltres i a mi, com professionals com jo, de pensar que això ens ajudarà i ens mourà a sortir-nos d'aquesta. Que segurament no recuperarem aquest any? Segur. Que fins al 2021 no tornarem a volums com els que teníem 2019? Pues segurament, però almentres hem de crec que, i ho heu comentat tots, no? Tots junts, a una, sector públic, sector privat, per sortir-nos d'aquesta. Perfecte. I l'altra pregunta era si teniu les recerques per mercat d'origen. Sí, les tenim. De fet, les podem tenir a nivell de país, regió o fins i tot de ciutat. És a dir, al final aquí teníem el temps que teníem, no? I he volgut intentar ensenyar-vos diferents maneres o diferents indicadors que estem mirant per identificar aquest punt d'inflexió. Però podem fer, vamos, anàlisis molt específics, que de fet molts destins ja ens ho estan demanant. Per això, no? Aquest anàlisi que deia al principi, micro, que s'ha de fer a curt termini per saber, no? Amb els pressupostos que tindrem limitats, poder reactivar aquelles persones perquè sigui molt més eficient i efectiu. I això s'haurà de mirar micro, i a més ara ho estan comentant la consellera, el director, no? Serà proximitat, serà a nivell espanyol, surt de França, doncs saber exactament de quines ciutats, no? S'està activant o de quines regions s'està activant molt més aquestes recerques, on estan buscant, qui són els que busquen, i això, doncs, aquest anàlisi ens podrà dir, doncs, ara és la, no? Ara és el moment de començar a reactivar el turisme aquí a Catalunya, o ara podem començar, no? amb comunitats autònomes que siguin veïnes, o un sud de França, etc. Llavors, això sense cap problema ho podem tenir. Perfecte, gràcies. Tenim una altra pregunta pel director general. Ens comenten que hem parlat molt del turisme individual i que el turisme MICE té un gran impacte. Si esteu pensant algunes accions de suport específiques. Sí, naturalment. A més, aquest és un àmbit que ja el venim analitzant i acompanyant de manera específica, no? Tenim eines de promoció específiques com és el Catalunya Convention Bureau, que intenta interpretar adequadament aquesta singularitat. Hem fet, dintre del pla de màrqueting, un apartat específic pel MICE. Fins i tot tenim eines de seguiment del producte MICE amb el Tourism Data System, doncs, que ens porten a tractar-lo, doncs, d'una forma singular. Per què? Perquè, naturalment, són capaços d'entendre que té una component força especialitzada. Hi ha alguns aspectes que també hem l'ànim de veure i després també m'hi vull referir, si puc, al final, algun punt positiu. També hem vist que, malgrat la parada absoluta que tenim en aquest moment al voltant de la nostra activitat i singularment també del producte Reunions, hem vist com molts esdeveniments, més que cancel·lar-se, s'han anunciat ajornats, no? I que els tindrem traslladats en el futur. Això també ens dona un punt d'una certa esperança. Després caldrà veure com en una part de l'any tindrem una certa densificació, no? D'esdeveniments i també d'accions promocionals, però també d'esdeveniments, perquè molts s'han anat ajornant. Però sí que és cert, insisteixo, que ja és una tònica molt estructural que l'acompanyament que fem amb el producte MICE, no només per això que ens està passant ara, sinó pel que us he comentat de diferents iniciatives, ha tingut sempre una component singularitzada i també la tindrà en aquest moment. Perfecte. Una altra pregunta també, director general. Quin organisme públic certificarà la higiene i seguretat dels hotels? Bé, això ho estem treballant, eh? I de fet aquest és un element que hem anunciat aquests darrers dies, que l'hem activat molt ràpidament i que necessitem fer-lo evolucionar. Primers passos, hem creat 6 grups de treball que tractaran 6 àmbits diferents, perquè el sector, i abans també se n'ha fet referència, té una enorme, diguéssim, diversitat i calen
cal segurament fer ajustos una mica particulars, tant en l'àmbit de l'allotjament com el dels esdeveniments i d'altres activitats de caràcter, diguéssim, complementari, si es poden dir així. Aleshores, 6 grups de treball ja estan configurats. La primera part del nostre esforç serà crear els protocols. Aquest és un aspecte amb el que tenim l'acompanyament d'una empresa de prestigi com és TÜV, que ens hi ajudarà, i sentim molt de prop el propi coneixement que té el sector sobre la seva pròpia realitat, i aquests especialistes en l'entorn de la salut, la sanitat, la salubritat, que també ens hi han d'ajudar. I la segona part, que és la que encara no tenim del tot dissenyada, perquè pensem que quedarà ben configurada quan avancem amb la pròpia elaboració dels protocols, la segona part és en la que hi haurà el sistema de verificació. D'acord? Us afegeixo alguns elements, perquè també s'han produït recentment. Ahir ens anunciava... I Natàlia està arriba? O... Perdó? Em sentiu? Sí, perfectament. D'acord. Doncs deia que s'han generat algunes novetats molt recents. Ahir, en una reunió en el Ministeri, ens deien que l'ICTE també té previst de desenvolupar algun instrument de característiques similars. Hem anunciat a la secretària d'Estat el nostre desig de mantenir el camí que ja hem encetat, amb l'ànim, però, d'anar compartint també amb ICTE tot el procediment i després també de fer un procés de convergència pel que fa a integrar d'una manera o altra un sistema en l'altre, no? Perquè ens hi ha d'ajudar. No? I les premisses que volem, i amb això acabo, que aquest sistema, aquest mecanisme, aquest procés, no, de garantia acabi complint, no són moltes, però són rellevants. Ha de ser un procés, i ho serà, exigent i que ofereixi garanties. Ha de ser reconegut, per tant, necessita d'aquest acompanyament d'un aval de credibilitat. Ha de ser gratuït, no farem per posar càrregues en el sector sobre això, i ha de ser ràpid i àgil. No? Aquests són els elements que l'integraran i estem convençuts que d'aquí a final de mes ho tindrem resolt. Parlo del mes de maig. Perfecte. Fem l'última pregunta per la Sara. Sara, ens pregunten si tens informació de la recuperació de la Ribera Maia després de la grip aviar. No, perquè la nostra empresa no existia llavors. Nosaltres vam començar el 2010, però segurament deuen haver-hi altres empreses, tipus, hi ha una que es diu STR, si la volen mirar, de fet la Cinta ha mostrat un dels seus gràfics, que el millor sí que ho podrien tenir, però nosaltres encara desafortunadament no existíem. Perfecte. Joan, sí. Si vols puc contestar això. I tant, digues. O com a mínim una mica. Era a començaments del mes de març que la consellera reunia amb representants del sector quan encara no hi havia hagut la declaració de l'arma, no? És a dir, no havíem arribat encara al dia 14 i, per tant, era en un moment en el que començàvem a tindre la necessitat de parlar amb el sector i d'analitzar contextos i situacions. En aquell moment vam analitzar que no han estat ni de lluny el que tenim ara, però 3 casos. Es va analitzar la situació del SARS del 2003, es va analitzar la situació precisament de la grip aviar del 2009 i es va analitzar la situació del MERS del 2015. El que vam veure en aquell moment, que feia referència precisament al que preguntaven, era una situació que tenia un comportament d'un cicle del voltant d'uns 6 mesos, en què l'afectació es feia sentir durant 6 mesos, els 3 primers mesos amb una activitat que declinava fins al punt més baix i a partir d'aquell tercer mes l'activitat es anava recuperant. Amb uns nivells de caiguda que es podien moure en els moments de més afectació al voltant del 60%. I amb una afectació que era diferent en relació als mercats amb 2 variables. Com més propers eren els mercats, l'afectació era menys intensa i el procés de recuperació era més ràpid. Com més lluny eren els mercats, l'afectació era més intensa i el procés de recuperació més lent, amb una salvetat, que era el Regne Unit, que tenia un comportament similar al del Canadà i els Estats Units, amb un procés de recuperació relativament ràpid. Ara bé, allò que estàvem analitzant, insisteixo, a començaments del mes de març,
ens donava algunes pistes i pautes per conèixer el fenomen, però el que tenim ara sobre la taula adquireix un exponent que hi té poc a veure i que és molt més elevat. Perfecte, molt bé. Tenim algunes preguntes més al xat, però si us sembla ho deixarem aquí. Estem a la vostra disposició des d'Acció, la Direcció General de Turisme, Conselleria, per poder contestar aquestes preguntes en el moment que considereu. Entenc que les empreses que heu participat també distribuirem les presentacions i les dades de contacte per si voleu contactar amb alguna de les empreses. Disculpeu de nou els problemes tècnics al principi i passarem ja al tancament de la sessió. Precisament com que al principi no hem pogut escoltar les paraules del director general, ara li dono pas al senyor Octavi Bono i després tancarem amb la consellera. Bé, doncs moltes gràcies, Joan. De fet, és curiós, no?, perquè el que he dit i no se m'ha sentit, potser ara em quedo més tranquil perquè ha estat un element que les intervencions dels tres ponents, de les tres experiències, han acabat fins a cert punt certificant. Clar, jo els deia, estem vivint en un context molt difícil, la incertesa és un aspecte que ens envolta, que ens condiciona moltíssim i cal reforçar la nostra capacitat precisament de gestionar un entorn de canvi, no? Els deia, no? Deia abans, dic, tenim més eines que mai, però segurament també tenim un context doncs, més líquid i més complex i més canviant que mai, no? Però malgrat tot aquestes eines, aquestes noves eines, ens han de donar oportunitat de fer anàlisi i de prendre decisions. I com afrontar-ho, no? Doncs, insisteixo, en coses que m'ha agradat molt sentir en tots ells. Cooperant, sent innovadors, sent creatius, generant noves idees, sent molt flexibles, sent ràpids, fent ús d'aquests nous instruments per la informació, però també sense renunciar a un punt d'intuïció. I acabo lligant-ho amb algun dels comentaris que feia també la Sara, i que algú li deia, escolta, potser ets molt positiva o ets molt optimista. I ella diu, bueno, no, són dades, no és optimisme. No? A mi m'ha agradat sentir-la. Fa un temps vaig sentir una doctora en física quàntica, la Sònia Fernández Vidal, que és una gran divulgadora científica, que intentava explicar alguns aspectes de la física quàntica amb una cosa molt senzilla, i és que quan tenim la mirada sobre un element, és molt fàcil que només veiem aquella realitat. Quan tenim un braç trencat, anem pel carrer i veiem molta gent doncs, que té algun tipus de fractura. Quan la nostra parella estava embarassada, anàvem pel carrer i només veiem gent embarassada. Si només veiem problemes, només sabrem veure problemes. Per tant, és bo també tindre, en el context de l'enorme dificultat que ens envolta, una actitud mínimament positiva. Perfecte, gràcies, director general. I ara sí, tancarem amb la consellera d'Empresa i Coneixement, senyora Àngels Chacón. Consellera, quan vulgui. A veure, sí. S'escolta bé ara, sí, no? Va. Sí, perfecte. Doncs bé, moltes gràcies al director general, també en Joan Martí, el director dels clústers, a totes les persones que han intervingut, el Ramon, a la Cinta, en David, a la Sara, també a l'Anna, gràcies per estar aquí, i a tots vosaltres. Ens trobem en un canvi de context i aquí no hi ha manuals d'instruccions, aquí les haurem d'anar construint nosaltres. I jo crec que us deia abans, el mínim que podem fer com a administració, per estar subscriure el que acaba de dir en un tari, no? Ens deu aprendre, aplicar i mesurar. Doncs no tenim gaire temps per aprendre, així que gairebé haurem de mesurar amb un xic d'intuïció i pel que fa a l'administració facilitat en el que són recursos com dades i estratègies, estar molt, molt atents a què passa a nivell internacional i des d'aquí sí que el que us puc dir és que no farem l'estratègia sols, que la farem amb tots vosaltres. I, per tant, agraeixo molt que obrim aquest ventall doncs, de persones que pensen, que analitzen, que proposen, perquè el més important crec que el que hem après avui és que hi haurà noves col·laboracions, hi ha d'haver noves col·laboracions. Ja sempre hem estat oberts des del departament, però ara més que mai els reptes són comuns, els reptes són globals i és l'única manera en què aquest manual que no existeix ara l'haurem d'anar formulant. Molt agraïda, seguim en contacte i molts ànims a tothom perquè aquí jo crec que hi ha talent i actius suficients com per sortir-nos tant o més bé que la resta de països. Moltes gràcies.